Fins fa poc no tenia clar el meu futur, però volia que l'esport i l'educació en formessin part. Em dic Anna Roca i estudio el doble grau en Ciències de l'Activitat Física i de l'Esport i mestre en Educació Primària a la UBIC. Al grau, aprenc maneres d'ensenyar l'esport i també investigo diferents formes d'ensenyar les mates, les ciències, les llengües o qualsevol altra assignatura. Aquest grau té una part pràctica, però també una part reflexiva que em farà madurar com a professional. Tot això ho aprenc a les aules de simulació, als laboratoris, a les pistes d'atletisme o directament a la natura. Però on soc realment feliç és a les pràctiques en escoles i als entrenaments. Cada dia tinc més clar que vull ser mestre, però també m'atrau la idea de dedicar-me professionalment a l'esport. Per mi, no hi ha res millor que transmetre cada dia la meva passió.